I avui nosaltres Biel Company, president del Partit Popular de les Illes Balears. Senyor Company, benvingut i bon vespre. Bon vespre, moltes gràcies. Zonificació turística, que ja ho acaba vostre de sentir, hi ha moltes incerteses, hi ha molt d'indignació, fins i tot a molts ajuntaments que ens han declarat zona saturada turísticament, per exemple, l'Ajuntament d'Ariany, de veure on són la saturació turística d'Ariany. El Partit Popular, davant d'aquesta zonificació darrere de l'autoritat, del Consell de Mallorca i la llei turística del govern, què fa? Què pensa fer? Quina és la seva iniciativa? Nosaltres estem estudiant el document perquè és profund, però el primer que ja veiem és que segueix el desgavell de lo que era la llei Frankenstein, que és allà on la mare, diguem, d'aquesta regulació, aquella llei Frankenstein que va fer en Biel Barceló i que ell mateix la va definir. Ara encara afegeixen més en el banyat i jo crec que espanyen més moltes de coses. Aquí hi ha tota una situació allà on m'imagino que a més hi ha confrontació dins els propis partits del pacte, perquè haurem de veure què diu Podemos de tot això, perquè deien que estaven totalment en contra dels plurifamiliars que se poguessin llogar, etc. Nosaltres, el Partit Popular, des de sempre, el que hem dit ha estat que unifamiliars entre mitjaneres o dins el rústic trobam que s'ha de poder fer lloguer. I dins dels plurifamiliars, abans, en la nostra manera de funcionar, en la nostra llei, hi havia o no havíem tallat el que és la LAU, la llei d'arrendaments urbans. Aquell govern, la llei Frankenstein, va dir que tot el que tenia menys d'un mes ja no era llei d'arrendaments urbans i, per tant, obliga a tothom a anar com a vacacional. I aquí és un dels punts allà on ja han fet un forat. Hi ha coses que també són coses que no quadren. Dir que Ariany està saturat o dir que els Llombards està saturat, m'ho sembla que mos hauran d'explicar una mica. A dins del terme mateix de Santanyí, dir que cada dona està saturada però que està a Llombards sona un poc raro, per no dir segon què. A més, no entenem per què la fan sempre d'esquena als municipis, d'amagat, intentant potser beneficiar amics dels seus d'esquerres, etc. Crec que el mos hem d'agafar amb tranquil·litat per estudiar-ho, però també s'haurien d'agafar amb tranquil·litat i estudiar-s'ho molt bé i corregir tot el que faci falta aquell pacte d'esquerres que tenim, perquè estan fent molt de mal a moltes de famílies que tenen uns ingressos en base a aquell lloguer i que volen fer les coses bé, no les volen fer malament, volen complir la llei, però és que ens estan fent unes normes que són incomplibles. I amb això que ens trobam una altra vegada davant d'aquells governs d'esquerres que són prohibicionistes. Les agrada prohibir, les encanta, se troben a gust prohibint coses. Quan no ho poden prohibir directament, ho prohibeixen de facto, posant tota una sèrie de normes i condicions que fan impossible que pugui llogar. Donada la situació de la nova llei turística i de la zonificació, i donada el que vostè acaba de dir, encara que diu que no han pogut analitzar en profunditat tota aquesta nova documentació, vostè ja pot avançar que si governen a les Illes Balears a partir de l'any 2019 se canviarà tot aquest sistema de regulació de lloguer turístic? Nosaltres, sense cap dubte, si el lloguer queda així com ho vam presentat, ho canviarem, sense cap dubte ni una. Nosaltres trobem que, a més, tornar a una situació allà on la llei d'arrendaments urbans funcioni, creiem que estàvem inclús molt millor que està ara. I des de llavors s'han de fer les coses, s'han de fer coneixement i cercant els equilibris. No se mos ha de desmadrar absolutament res. Però és que aquesta gent, aquell govern actual, té una manera d'afrontar els problemes que existeixen i que s'han de resoldre empitjorant encara els problemes, amb uns efectes que és molt més dolent encara el remei que la malaltia. I quan determinat grup social diuen que, per exemple, el lloguer turístic està aturant les possibilitats de que moltes persones lloguin una casa a un preu assequible perquè els turistes paguin molt més, quina és la solució del Partit Popular en això? Creu en aquesta teoria o creu que el problema va per una altra banda? Jo crec que aquí tampoc no és només el problema. Aquí el que hi ha és una ausència de política d'habitatge total i absoluta per part del govern, també. Aquí, a partir de l'any 2015, hi comença a haver un problema d'habitatge dins les nostres illes. A Eivissa, més que a Mallorca, Menorca i a Formentera. Però és que només han sentit paraules d'aquell govern, però no han atacat, no han afrontat el problema de la falta de vivenda amb mesures que siguin realment contundents. Jo record que vaig tenir aquesta responsabilitat quan era conseller de Territori i d'Obres Públiques i d'Habitatge, però no tenia aquell problema. I massa feina me va dur pagar el que m'havien deixat pendent de pagar l'anterior pacte d'esquerres. Però és que quan surt un problema l'has d'afrontar. I ara, en aquesta gent, en aquell pacte d'esquerres actual, les va sortir aquell problema. Han passat 3 anys, pràcticament, des que estan governant. I què han fet?
han inaugurat unes vivendes de protecció oficial, unes que varen començar a construir nosaltres. No han fet res més. Per tant, l'habitatge se l'ha d'atacar vull dir, la manca d'habitatge, aquell problema se l'ha d'atacar amb una bona política d'habitatge. I l'única política pràcticament que se fa per part d'aquell govern és agafar els fons estatals i és veure que ara hi afegeixen una pinzelladeta de dobbers. Ara tenen, aquell govern nostre, té 1.350 milions d'euros més que els que teníem l'any 2012. Per tant, té dobbers per fer polítiques amb una sèrie de temes molt més contundents de les que fa. Anem a parlar d'un altre tema coent, molt coent. Exigència de determinats nivells de coneixement de la llengua catalana a professionals de la sanitat, que de català no en tenen ni idea perquè són de la península, i que, per tant, no vendran mai a fer feina a les Illes Balears, o si fan feina ara, partiran. El Partit Popular és molt radical en aquesta situació. No és que siguin radicals, és que jo crec que posam el seny damunt la taula. Si nosaltres hem de defensar la nostra llengua, la nostra cultura, les nostres tradicions, totalment d'acord estem. Almenys a mi particularment no em porta a venir a donar aquella lliçó ni una, cap d'aquells que les volen donar aquí a la nostra comunitat autònoma. Ni d'estimar la nostra llengua, ni d'estimar les nostres tradicions i la nostra cultura. Però voler fer defensa de la llengua a base de mermar la sanitat, això és de cap buis, una altra vegada, i per tant això no se pot consentir. Aposta, no és que tinguem una postura radical des del Partit Popular, el que tenim és una postura de seny. I aquí no hi ha hagut un problema pràcticament mai en el tema de la llengua dins la sanitat. De 7.000 queixes que hi ha anuals, n'hi ha 7 que són per qüestions lingüístiques, i de les 7 n'hi ha 2 que són perquè qualcú ho reclama en castellà. Per tant, 5 per qüestions de la nostra llengua. Escoltau, a no llentir un problema, heu de generar aquell problema, i ara on ens trobam? Ara ens trobam que estan returant aquell decret de català que volien fer. Per què? Perquè tenen un lío monumental. En els mateixos gerents que els van nomenar. Això és tornem a tenir una altra treballada tremenda i espantosa d'aquell govern. Aquell govern, mentre s'ha destruït, el que ha fet el Partit Popular li ha anat bé. Tots anaven junts, però quan ha hagut de començar a construir, fa aigua pels 4 cantons. Quan el Partit Popular torni a governar l'any 2019, aquell decret de català, si el posen en funcionament, el derogarem immediatament. I primarem la sanitat a dins la sanitat. I en vez de defensar la llengua, la tradició i les nostres cultures, ho farem allà on pertoqui, però no mermant absolutament res. Aquest trimestre, si s'acompleixen les previsions, tindrem ja una solució, alguna solució, a una de les poques coses on vostès, el Partit Popular, i tots els altres partits de la Cambra Balear, tots, no tan sols el Partit Popular, estan d'acord que han de menester un règim econòmic i fiscal propi i especial per les Illes Balears. Un règim que entengui, que fa entendre a la gent, als espanyols, però també als que vivim aquí, que vivim a unes illes i que dur productes aquí i exportar productes d'aquí tenen uns costos. Jo li faig una previsió. Si s'arriba a un acord, serà un mèrit de la presidenta Francina Armengol. Si s'arriba a un acord entre el govern de les Illes Balears i el govern d'Espanya. La presidenta Francina Armengol s'aporarà totes les medalles. Dona igual si hi ha hagut un consens de tots els partits, siguin qui siguin els partits. Si no s'arriba a un acord, s'ocupa serà de Madrid. Està d'acord? Bueno, hi ha moltes possibilitats que se vulgui fer veure així. Però també jo li diria, mira, aquí l'interès públic, l'interès general és massa important com per jugar a penjar-se medalles. Si la senyora Armengol se vol penjar, que se pengi. Nosaltres l'hem agafada en el peu canviat amb aquell tema, perquè des del primer moment jo li vaig dir, senyora Armengol, nosaltres farem feina al costat del govern balear, perquè estan negociant el govern d'Espanya amb el govern balear. I això és el que estan fent. I estan lluitant, i jo n'he parlat amb Mariano Rajoy 3 o 4 o 5 vegades del tema del rep cada vegada que ens hem vist, amb el ministre Montoro també. I jo estic defensant el millor règim especial per les Illes Balears. Només faltaria. Entre altres coses perquè feim comptes governar l'any 2019. I nosaltres que volem governar en el millor règim especial possible. Què és el que crec que no s'està fent bé? Ni s'està negociant bé? És que la senyora Armengol ha d'anar a veure el senyor Montoro demà i avui li demana la dimissió. I l'insulta, i li fa insultar tota la seva gent del PSOE. Això és un mal sistema de negociació, i sobretot amb el ministre Montoro, que si qualcú hi ha a Espanya acostumat a aguantar pressió, és el ministre Montoro. Aquell no és un bon sistema per negociar. No traurem res de bo si segueixen així. I molta més feina ens duen altres de posar pau i intentar dir, escolti, senyor Montoro, nosaltres balears necessitam, sense cap dubte ni una, un bon règim especial.
I ell n'és conscient. I només diu una cosa. El règim especial està fet per compensar els efectes negatius que té la insularitat a la nostra comunitat autònoma, inclús dobles insularitats o triples que hi ha a Formentera. I en vol parlar per posar coses damunt la taula. Què mos ha passat? La senyora Armengol, quan va arribar al govern, nosaltres havíem aprovat de l'anterior legislatura un règim fiscal per a les empreses i per als ciutadans de les Illes Balears, descomptes fiscals, a l'IRPF, de la gent normal i corrent, i també descomptes per inversions, etc., en els empresaris. La senyora Armengol, l'any 2015, arriba i diu a Madrid, no el vull. I estava aprovat en Consell de Ministres ja. Només havia d'anar al Congrés dels Diputats. I la presidenta Armengol va dir no ho vull, just perquè ho havia fet el Partit Popular. Això són 190 milions d'euros cada any. Han passat 3 anys, han perdut 570 milions d'euros en aquesta comunitat autònoma que no tenim la gent normal i corrent, els empresaris i els ciutadans. I ara, la pròpia senyora Armengol l'altre dia surt de la reunió amb el senyor Montoro i accepta començar a negociar damunt aquell document que ella mateixa va tirar. Mirin, amb això no s'ha de fer política. I no és una qüestió de medalles, és una qüestió de que duguem el millor pels ciutadans de la nostra comunitat autònoma. I aquí és allà on estan fent feina des del Partit Popular. Senyor company, vostè ho acaba de dir fa un moment. L'any 2019 vostès volen guanyar les eleccions i governar. Però les darreres enquestes, a nivell estatal, això sí, no a nivell local, no a nivell autonòmic, diuen que qui puja realment és els ciutadans. Vostès, com a Partit Popular, què veuen davant d'això? Una oportunitat o un perill? Bueno, lògicament, les enquestes és vera que són les que són i dona una pujada important a Ciutadans. I Ciutadans és un partit que se mou dins la nostra òrbita a nivell estatal i que ja vam vist a Catalunya està pescant, per si ho poden dir així, dins la pesquera de vots del mateix Partit Popular. Ciutadans pràcticament diu les coses que estan ja dins les bases del Partit Popular de tota la vida. Només té que arriben verjos de tot i poden dir tot el que sigui perquè la gent els ho pot comprar perquè no tenen darrere cap història. Sí que és vera que les enquestes li donen una crescuda important a Ciutadans. També és vera que no és la primera vegada que li donen una crescuda important i després se queda amb bastant menys. I també és vera que aquell és un partit que s'ha de jugar en tranquil·litat. És a dir, les primeres eleccions que venen és en el maig del 2019, si no hi ha res de nou. Per tant, queda molt de temps. En política, un mes canvien i donen la volta durar 3 vegades les coses. Per tant, ho estan mirant, mos ocupa, estan pendents, però sobretot hem d'estar pendents del propi Partit Popular. Jo crec que nosaltres dins del Partit Popular hem de ser capaços de presentar un missatge fresc, també amb equipos frescs, i que la gent torni a confiar en que aquí, almenys a Balears, el partit de referència, el que posa el seny, el que és capaç de governar, el que té experiència per governar, és el Partit Popular de les Illes Balears. Vostè se va presentar a les eleccions internes del Partit Popular i des que és president ho diu contínuament, i és un fet, representa un nou Partit Popular en el sentit que recoix tota la història del Partit Popular, però afronta el futur des d'una perspectiva de renovació. Tinguem, per fer-ho resumit. El Partit Popular nacional, estatal, hauria de pensar també en mantenir un discurs de renovació, fins i tot en canviar algunes cares, fins i tot en canviar de candidat, de no presentar el senyor Rajoy? Bueno, jo crec que el nostre president, Mariano Rajoy, tot això jo crec que ho contempla. El que passa és que és una persona que ell du el seu camí i, a més, no fa fues. És a dir, ell camina, jo dic, no el veu mai córrer, però camina, i camina aviat. I, a més, és una persona que aguanta en temple les embestides. I jo vull suposar que, efectivament, ell tot això ho veu. Estic segur que veu les circumstàncies i que ell les prepara. Però les prepara en els seus temps, no en els temps que li volen marcar segons qui. I estic convençut que ell també veu que aquí hi ha d'haver més renovació, hi ha d'haver més cares fresques també i més política, perquè ara és el que toca. A un determinat moment va tocar tenir paciència i aguantar que Espanya no s'enfonsés. Això ho va fer amb nota, amb molt bona nota davant d'Europa, com tots sabem, però ara toca també una altra estratègia. I estic convençut que el president Rajoy li està fent feina de forma seriosa. Jo, sincerament, crec que és necessari, en una situació així, pegar una fuga, un canvi d'imatges, de gent, de missatges diferents, etc. Hi ha un canvi d'imatge, de fulla, d'actitud. Vostè és d'aquests que diuen, quan va a Madrid, deu ser d'aquests que diuen hem d'espavilar, que si no, no es passaran per damunt.
Jo ara mateix l'altre dia no sé on llegia que deien que ningú ha dit res i tal, i dins una junta directiva àmplia i grossa. Jo el que tinc que dir ho soc dir allà on pertoca, que és el que fan a nivell empresarial, a nivell de famílies, etc. Vostè, si té un problema dins una família, no s'anirà a la plaça del poble a dir tot el problema que té i a cridar. Això s'han de fer allà on pertoca. I allà on pertoca, efectivament, que jo he xert dins del partit, tant la nostra secretària general, Maria Dolores Cospedal, com també amb en Fernando Maillo, que vendrà un dia d'aquells per aquí, i nosaltres les donem les nostres opinions i les nostres visions. I després, ells tenen la responsabilitat de tot això, posar-ho dins una olla i veurem què és el que s'agafa i què és el que no s'agafa. I doncs ja veurem com acaba aquesta olla. Que he bullit. Senyor company, moltes gràcies i fins una propera vegada. Moltes gràcies a vosaltres. Bon vespre. Bon vespre.